el Jordi i jo ens complementem bé com és la Montse, perquè ella explica el marc històric, ideològic, i jo doncs baixo una mica més al que és la nostra realitat i potser els exemples més propers que ell doncs ja ha encavalcat amb mi. Bueno, agraeixo l'Assemblea de Valls que em doni l'oportunitat de poder explicar una mica tot aquest plantejament. O sigui, crec que he pogut tenir la sort de viure la institució des de dins i ara fer una mirada des de fora. Llavors, arran de que moltes assemblees em començaven a demanar assessorament o d'alguna manera que els hi pogués explicar coses sobre temes de participació ciutadana, especialment durant l'estiu passat, no? Perquè totes les assemblees entraven als ajuntaments i tenien molts dubtes sobre com funcionava tot això. Jo personalment vaig voler fer una reflexió profunda perquè, bueno, hi havia aspectes que no m'acabaven de convèncer, no? De tot el que havíem estat explicant fins ara, de tot el que era la participació ciutadana. Llavors, potser molts dels que em coneixeu veureu que he intentat fer una mica de posar en dubte moltes coses també per seguir avançant, perquè creia que des de la CUP potser era un plantejament, o hi havia plantejaments que no estaven fent pròpiament com a CUP, sinó que estaven copiant d'altres organitzacions polítiques que havien treballat amb aquest tema. Llavors, jo a mi m'ha agradat molt, cada cop que m'he trobat amb persones parlant d'aquest tema, posar en dubte moltes consideracions, i és una mica el que faré avui, val? I podeu estar d'acord, podeu no estar d'acord, són idees que molt sovint vaig llançar a mi mateixa, no? I a l'altra gent, i llavors així d'aquesta manera és interessant, perquè a mesura que vas parlant amb gent doncs també vas arribant a conclusions que, bueno, és interessant, perquè així també d'aquesta manera la CUP en aquest sentit doncs podem seguir avançant amb el nostre discurs i amb les nostres polítiques. Llavors, o sigui, jo em posava molt en dubte, o intentava desmuntar, no?, una mica el que fins ara havíem entès, o jo, per exemple, havia entès que era la participació ciutadana, perquè l'Albert Noguera és una persona que insisteix molt en aquest tema. Ell sempre considera que el capitalisme i el sistema institucional al final sempre s'acaba disfressant, s'acaba introduint i acaba arrelant fins i tot en les nostres maneres de fer per despistar-nos i al final desarmar-nos, no? Llavors, hi havia un problema, no?, que tenia aquesta participació ciutadana, que al final s'acabava institucionalitzant i acabava institucionalitzant també els nostres discursos i potser fent perdre una mica el que eren els nostres punts de referència, no? Llavors, per això, doncs, d'aquí tota aquesta doncs, desinfoxicació, no?, del terme que fins ara, doncs, sobretot els màsters, els postgraus o els cursos a escoles doncs, van explicant el que és la participació ciutadana. D'entrada, no? Quan comencem a plantejar què és el municipalisme, no?, que és on nosaltres doncs, estem representats i des d'on nosaltres estem duent a terme la nostra activitat política, a mi em sorgia una contradicció, i és que parlar de municipalisme per una banda i de participació ciutadana doncs era incoherent, en el sentit de que aquesta construcció social que molt sovint, doncs, sobretot els mitjans de comunicació que van fent del llenguatge, no?, doncs, ha buidat de contingut, que és el que explicava el Jordi Martí, el terme participació ciutadana, no? I des del punt de vista del municipalisme en si, parlar de municipalisme i posar al costat, no?, la paraula participació ciutadana era una incoherència en el sentit que el municipalisme en si ja incluïa en el seu ADN i en la seva manera de fer aquesta forma de treballar participativa o aquesta forma de treballar cooperativa, organitzativa i des de la base. Llavors, aquí jo entenc que hi ha la principal diferència entre el municipalisme i tota la resta. Aniré desglossant una mica el que tinc ganes d'explicar-vos, sobretot destacant les diferències, perquè crec que potser és una de les millors maneres que es pot entendre tot això. Per tant, gràcies a que han sorgit els moviments, sobretot l'efecte més de Podem o Barcelona en Comú, no?, o aquestes candidatures així més noves, no?, jo crec que ha sigut bo en el sentit que almenys a mi m'ha ajudat molt més a trobar les diferències, no?, buscar quines són les diferències, perquè
constantment et trobaves que t'estaven com assimilant o confonent i us deies, no, si nosaltres no, som una altra cosa molt diferent, no? I per això m'agrada parlar de diferències, no? O sigui, la diferència entre tots aquests moviments, no, que han aparegut ara, que també s'autonomen com a nova política, no, i el que és el municipalisme, des del meu punt de vista és que el municipalisme sorgeix d'aquest... L'exemple que ha explicat ell d'Amsterdam és molt bo per visualitzar-lo i per fotografiar, no, d'on sorgeix el municipalisme. Doncs del treball braç a braç dels ciutadans, de la gent, d'associacions, entitats que consideren, doncs, que hi ha una feina a fer, hi ha uns reptes a assolir i, per tant, la tasca institucional o entrar a la institució els ajudarà a poder aconseguir aquests objectius. Val? Des del meu punt de vista, això és el municipalisme, que està a banda del que és els partits polítics tradicionals. La nova política ha sigut una mena de moda, una mena de propaganda electoral, es guanyen més vots, no? Si tu no et dius iniciativa, sinó si et dius doncs d'una altra manera, no? Jo parlo clar, vull dir, si hi ha després gent que se sent interpel·lada així, podem parlar, no hi ha problema. Però, per exemple, si aquí a Valls, no, a les municipals, es va presentar una candidatura que era la candidatura del Ramon Font, no, que es deia Compromís per Valls, bueno, tenia un nom molt llarg, no, que donava, o sigui, ell es venia com una candidatura de Valls, no, municipalista, no? Però la diferència és que aquesta candidatura es crea perquè hi ha una estructura burocràtica, jeràrquica, que necessita també unes quotes de poder i va a buscar a una persona en aquest municipi, o sigui, de fet ve de fora cap a Valls i busca i configura i al final, doncs, evidentment, acaba conformant una llista amb gent del municipi, però no sorgeix d'una realitat, d'un treball, bueno, d'una necessitat o d'uns objectius a assolir per part de gent que ja està treballant. Val? És una mica per visualitzar la diferència. La participació ciutadana dins del municipalisme és una manera de fer, com he dit. A més, s'entén, no? O sigui, no com un complement en el que és l'activitat diària de l'activitat política, sinó que contínuament s'estan obrint els debats, es fan assemblees obertes i no només de temes que decideix, en aquest cas, l'equip de govern, l'oposició, sinó que en general és de tot, no? O sigui, es parla des de fiscalitat, a polítiques socials, a temes d'habitatge, que són, per exemple, qüestions que mai s'acaben treballant amb participació ciutadana. Des del municipalisme no exclou cap de les temàtiques, perquè és el treball, bueno, és el treball ADN, no?, que fa servir. En canvi, en la política tradicional o en els processos de participació ciutadana que coneixem, són processos dirigits, o sigui, el govern tria què es porta a participació i que al final el que ha significat amb aquesta perversió, no, de la paraula participació ciutadana o aquest buidatge de contingut, ha significat una legitimació de polítiques i també el que ha significat ha sigut un silenciador, no, de moltes associacions, de moltes organitzacions que podien estar reivindicant uns objectius, unes polítiques concretes, però que amb el pretext que s'ha fet participació ciutadana, doncs sí que ha servit per silenciar. I a més, arribant fins al punt de que ha transformat el que hauria de ser una participació col·lectiva, no, amb una participació individual, amb el que és el moviment 15M. O sigui, el moviment 15M el que fica damunt la taula és la participació individual de les persones. Llavors aquí també hi ha aquest xoc. L'aspecte que des del meu punt de vista és més important en quant a la diferenciació del que és el municipalisme i del que és la resta d'estructures polítiques és que d'entrada o la participació ciutadana que es fa amb les estructures, bueno, amb els partits tradicionals no qüestiona en cap cas les institucions. Aquí està, des del meu punt de vista, l'eix central. Nosaltres moltes vegades, doncs, hem estat parlant de participació ciutadana, de processos, i
es poden fer millor, es poden fer pitjor, es poden fer més oberts, es poden fer més transversals, més deliberatius, però en cap cas es qüestiona les institucions que duen a terme aquests processos. Llavors, des del punt de vista de que tenim unes institucions que són tancades, blindades, que no hem d'oblidar que no són les nostres institucions, no les hem de fer nostres. Són unes institucions capitalistes que ha creat la burgesia i que, per tant, no tenen res a veure amb nosaltres, no? Doncs, estem acabant fent una participació institucional. Llavors, aquesta és la meva crítica principal a tots els processos de participació ciutadana que es fan arreu i que principalment va ser el tripartit amb iniciativa i després des de l'Autònoma i des de l'IGOP que s'han extès i que han anat extenent aquest pensament i aquesta manera de fer quant a participació ciutadana, que és una participació que pot ser de millor o menor qualitat, però en cap cas està qüestionant aquestes institucions. Llavors aquí hi ha un xoc de trens, perquè en el sentit de que si volem atorgar, no, aquest poder al poble, aquesta presa de decisions es faci des del poble, no es podrà fer mai des d'unes institucions que no ens alliberen, no, sinó que cada cop més ens separa la classe política de les classes populars. Jo crec, jo poso molt en dubte, o poso un dubte damunt la taula, que crec que, per exemple, en aquest aspecte, des de la CUP encara tenim molt de camí per recórrer, tenim molt de recorregut per poder seguir reflexionant i aprofundint com qüestionem aquestes institucions. Perquè hi ha un risc molt elevat de que ens institucionalitzem. I llavors això, el Carles Riera, que és un altre company que també va parlant d'aquests temes pels mons, ho diu molt clar, no? Que la institucionalització de les candidatures municipalistes és la nostra mort. Ell sempre qüestiona molt que ens posem contents el dia de les eleccions quan entrem a les institucions. Val? Perquè ell creu que com més endins estem, no? Vull dir, més tocats de mort estarem, tenint en compte que sí, la institució ens absorbeix, no? I ens acaba desarmant o eliminant des del carrer. Evidentment, és molt positiu entre les institucions sempre i quan tinguem molt clar que les hem de qüestionar, hem de buscar les fissures, que les hem de desestabilitzar i, sobretot, és molt important que les haguem de desobeir. I aquí, en aquest punt, jo sempre també poso damunt la taula el fet que sí que tenim molt clar el fet de desobeir les institucions de l'estat espanyol i ho estem fent amb moltes mocions i molts plantejaments a nivell d'alliberament nacional, però ens costa molt desobeir les institucions en el moment que nosaltres tirem endavant les nostres polítiques. Que jo sàpiga, i si algú en sap algun més, li agrairé molt que m'ho digui, l'únic ajuntament que ha desobeït la institució com a tal ha sigut l'Ajuntament d'Arenys de Munt, quan van municipalitzar la llar d'infants, que van necessitar contractar personal quan en aquell moment doncs, no es podia. Això és qüestionar la institució i transformar-la per arribar a assolir i a complir doncs, amb unes necessitats. També en el fet de posar damunt la taula els dubtes que a mi em generen moltes maneres de fer, és, per exemple, si posem en qüestió que la CUP pugui arribar a fer unes primàries per triar uns càrrecs electes quan el municipalisme d'entrada ja té totes les seves eines en tot el seu desplegament, perquè de per si les coses ja es fan assembleàriament, es fan de manera oberta i de manera participativa. Les primàries és un mecanisme per un partit convencional que d'entrada pren les decisions de forma tancada i en aquest moment escull l'eina que significa les primàries per fer una obertura i poder deixar que les seves bases doncs, puguin participar d'això. Però des del punt de vista de si la CUP constantment és una obertura, és un qüestionament. Si realment les primàries
és que ens estem... O sigui, jo crec que constantment, moltes vegades, no, com que estem molt a prop, no, de moltes maneres de fer, és molt difícil mantenir els punts de referència. No? Llavors, moltes vegades ens semblen que algunes postures properes doncs, ens poden servir a nosaltres, però llavors és important qüestionar-nos, o sigui, pot ser que sigui bé o sigui malament, jo no estic dient que estigui malament, però qüestionar-nos si realment entra dins de la nostra manera de fer o no. Llavors, més enllà de la crítica principal al fet de si qüestionem o no les institucions com a municipalisme, llavors després està la formulació que es fa del qui, no? I la diferència de si el que nosaltres decidim és vinculant o senzillament és una consulta. I això ho lligo amb el fet de que parlava el Jordi de l'autoorganització de la gent. Què vol dir això? Des del municipalisme, moltes vegades es cau en l'error de proposar plans de participació ciutadana sense proposar un programa o plans per l'autoorganització de la gent. El que ens passa és que ens centrem molt en com des de la institució podem tirar el poder cap enfora, però quan tu tires el poder cap enfora te n'adones que no hi ha ningú. Val? Llavors per això és molt important tot el que explicàvem d'autoorganització de la gent, construcció d'alternatives, construcció de cooperatives, organitzacions. Per exemple, la jornada que es farà el 7 de maig, que està organitzada per la turba, no? de desinstal·lat del capitalisme, em sembla que es diu això, és una jornada molt interessant per veure com gent que té una necessitat, per exemple, de tenir llum, de tenir xarxa telefònica o de tenir un banc, no? S'autoorganitza, no li agraden les fórmules convencionals o capitalistes que hi ha, s'autoorganitza i forma la seva pròpia iniciativa i fa o suggereix a la resta de persones que també s'hi sumin al projecte. Això és autoorganització. I exemples com aquests, que potser són més a nivell sectorial, no? S'haurien de donar als municipis perquè quan tu des de les institucions puguis aconseguir un poder, el llencis a la ciutadania i la ciutadania tingui aquesta capacitat per poder gestionar aquest poder. No? És donar aquest poder real a la gent, perquè al final el que vol el municipalisme és que les persones resolguin els seus propis assumptes i les persones puguin acabar de decidir. El sistema o el capitalisme o la institució que tenim actualment és evident que el que fa és anul·lar una mica la capacitat política de la gent. De fet, el capitalisme ens ocupa la nostra vida en anar a treballar per guanyar diners i després en anar a consumir. Vull dir, el temps lliure que tenim ja s'ocupa el capitalisme de que no el fem servir ni per autoorganitzar-nos ni per fer activitats doncs, que signifiquin la transformació social dels nostres pobles i ciutats. Per això, i aquí en aquest punt m'agrada parlar de Foucault, jo mai dic noms de gent, però aquí sí, és important no, fixar-se, no, Foucault parlava de la xarxa de micropoders, no, que en la nostra societat doncs, són tot micropoders que ens van controlant, ens van anul·lant o ens van dirigint cap on hem d'anar pel fet de que nosaltres no visualitzem quin és l'enemic comú a tenir i per tant no el podem combatre. No? Llavors, sempre, si volem arribar a un objectiu, són moltes petites peces les que hem d'anar movent i moltes vegades no és només una peça no, la que hem d'anar a combatre. Llavors, moltes vegades no sabem, o sigui, és molt difícil de veure o d'entendre fins a quin punt doncs, allò és el que hem de combatre o no. Llavors, és una mica això. Per tant, el municipalisme entén que les comunitats dirigeixen els seus propis assumptes, que tenen processos de deliberació i també presa de decisions i donen legitimitat a les assemblees. És a dir, el que coneixeríem com un... o el que
les universitats han dit Consell de Ciutat o Consell de Barri, no? Serien les assemblees de barri, assemblees de ciutat, assemblees populars, no? Donen legitimitat a aquestes assemblees i les assemblees són les que al final acaben decidint i acaben resolent els seus assumptes i els governs es comprometen a tirar endavant aquestes polítiques. Això és la... O sigui, si llegiu el Butxin, tot això ho explica ell, no m'estic inventant jo, i es basa sobretot en aquesta legitimitat que tenen les assemblees per poder tirar endavant les seves pròpies decisions i crear aquests espais de ruptura i de no retorn, o sigui, espais de no retorn respecte al que és la institució establerta. Les institucions, o sigui, actualment la participació ciutadana no reconeix la capacitat de la gent per poder gestionar els seus propis assumptes. De fet, jo me'n recordava que sempre quan estàvem, no?, quan hi havia el centre cívic a la vista, nosaltres sempre havíem proposat que el centre cívic fos gestionat per les mateixes organitzacions que l'ocupessin, no? I això, quan anaves a dir-ho a l'Ajuntament, doncs, bueno, o sigui, no entenien que les organitzacions podien fer-se responsables d'un equipament municipal, quan són perfectament capaces de poder tirar endavant el que és la gestió. L'altra diferència clara que es troba és el tema de la professionalització. Val? Llavors aquí ja entrem en l'àmbit públic i l'àmbit privat de les nostres vides. O sigui, en la política institucional i la política tradicional, el poder és un terme mercantil. O sigui, la gent que es dedica a la política és per professionalitzar-se, per acumular poder i, bueno, és capitalista, no? És una lògica capitalista, com més poder tens, millor. Senzillament és això. És un sistema d'elits, perquè també és un sistema molt marcat amb quina posició tu tens dins de la societat i que està controlat per la comunicació de masses i tots ho coneixem i ho hem viscut i ho hem patit en la nostra pell, no?, els últims mesos amb tot el tema de la investidura de Mas. El municipalisme, per contra, s'afronta, o sigui, el fet de tu delegar aquest poder a la ciutadania, tens una pèrdua de poder, no? O sigui, si un càrrec electe que estigui governant i estigui donant el poder o decidint, no?, que les decisions que prengui el Consell de Barri seran vinculants, estàs perdent el poder. Hi ha molts pocs polítics de la classe política convencional que estiguin disposats a cedir aquesta quota de poder. Però aquí és el fet d'entendre la lògica de fer les coses amb un benefici col·lectiu, no? O sigui, això és també l'altre micropoder, no?, de la societat individualista, no?, que fa que sempre fem les coses per un benefici privat. I en tot cas, si jo em faig polític, sempre serà per un benefici privat, val? La classe convencional. Llavors, el que hem d'entendre és que el benefici col·lectiu, no?, participar d'aquesta vida comunitària, bueno, al final doncs, també tindràs un enriquiment personal, no?, i un bagatge personal determinat, no?, però és aquesta contraposició de la professionalitat i la no professionalitat, i aquí en la no professionalitat sí que cal molta transformació social en aquest aspecte. Transformació social també pel fet de poder participar de la política amb igualtat de condicions. És a dir, que ningú sigui millor que l'altre perquè en sap més o perquè coneix més o perquè és president de o perquè és càrrec de. No? O sigui, ens oblidem la majoria de vegades de deixar participar a totes les mestresses de casa, per exemple, no? O a tota la gent que, bueno, o sigui, tenen el mateix dret i no es preparen o no s'estableixen ni es desenvolupen les mateixes condicions perquè tothom pugui tenir aquest apoderament, no?, que era una de les frases principals de la xerrada. Un exemple és que amb tot això del procés constituent, no?, s'està fent com una mena de comissió d'experts, no sé què, no sé quantos, doncs aquí no s'està donant l'oportunitat a tota la ciutadania a que pugui, primer, que es pugui informar, que es pugui formar en què és una constitució, no? O sigui, que tots podem arribar a conèixer com es pot crear i què ens pot convenir.
però bueno, no, o sigui, es considera que hi ha uns experts i aquests experts són els que estan participant, quan en realitat al final doncs, tots, o sigui, ens afecten a la nostra vida i per tant tots tindríem aquest poder, no, de presa de decisions. Llavors, ja per acabar i per ficar exemples concrets, avui és el primer dia que tinc el plaer de poder ficar un exemple molt proper, que és el Reglament de Participació Ciutadana de Guiamets, que el van aprovar la setmana passada. És un reglament que, bueno, que han estat treballant ells i bueno, o sigui, jo els he ajudat una mica, però l'han fet ells sobretot. I crec que aporta algunes solucions, i des del meu punt de vista és molt difícil l'ideal, no? O sigui, arribar a l'ideal del municipalisme, de com tu podries governar, és difícil d'arribar. Sí que és important saber quin objectiu tens, marcar-te l'estratègia i intentar anar desenvolupant totes les eines per poder arribar fins allà. Però en aquest moment de transició, doncs, dins de les institucions actuals que tenim ara, per molt blindades i tancades que estiguin, sí que hi ha escletxes, no?, que ens poden ajudar a poder, si més no, entendre quines són les diferències i quins són els objectius. Llavors, el Reglament de Participació Ciutadana dels Guiamets, els elements que conté, que sí que fan doncs, que això sigui ja una mica diferent, no?, de tot el que hem viscut fins ara, és que hi ha una assemblea de poble i el govern es compromet a tirar endavant totes aquelles decisions que majoritàriament es prenguin en aquella assemblea de poble. Això és inèdit perquè fins ara, que jo sàpiga, cap reglament o cap institució es comprometia, o sigui, sempre eren òrgans consultius, que al final qui decidia sempre era l'equip de govern. En aquest cas, doncs és vinculant i una cosa molt important, que d'entrada totes les decisions s'han de prendre per consens. O sigui, totes les decisions dins d'aquesta assemblea de poble s'han de prendre per consens. Això és molt interessant, no?, perquè també és una manera de treballar diferent a la manera de, bueno, de quotes, de lluites, de dir jo voto que sí, tu que no, i a veure qui guanya. No? O sigui, senzillament arribar a transformar el que són les decisions adaptades a tot. De fet, amb aquesta idea també va venir perquè hi ha un municipi al País Basc que es diu Igorre, que està governant l'Esquerra Abertzale, però bueno, també hi ha representants d'altres partits, i totes les decisions del ple es prenen per consens. O sigui, ells van decidir que no votarien mai cap decisió. Si hi ha una decisió que no arriba al consens, es segueix treballant fins que arribi al consens. Llavors això és un exercici assembleari i democràtic doncs, molt interessant. Què més? Hi ha tot el Reglament de Participació Ciutadana, això es basa en una assemblea de poble, una assemblea de barri, que després doncs, sí que ells tenen la llibertat, clar, realment és un municipi molt petit, però tenen la llibertat de poder constituir grups, no?, assemblea de dones, assemblea de joves, i al final és això, no?, donar el poder al poble i dir, val, quina assemblea de joves, quines polítiques de joves voleu, són aquestes les polítiques que voleu, si majoritàriament es prenen aquestes decisions, el govern es tira endavant. No? Per això llavors és important, no?, el que dèiem, si tu constitueixes tots aquests òrgans, no?, doncs llavors la ciutadania ha d'estar preparada per fer-ho i ha d'estar organitzada. I llavors per això tot el tema de participació individual és, a mi personalment em grinyola molt amb tot el que és l'autoorganització en el sentit de poder decidir les coses col·lectivament i no, mira, jo perquè em ve de gust participo d'això i prenc la meva decisió sense darrere haver hagut doncs, tot una transformació d'aquesta decisió, no? Perquè si tu vas en representant d'un col·lectiu vol dir que allò ja ha estat treballat i està pensat per moltes persones. Què més? Ara ja m'he anat una mica del tema. Val. Llavors, més enllà de l'exemple aquest de Guiamets, que hi ha més cosetes però ja són de menor importància i una mica avorrides, no? El tema aquest sobretot m'agradaria incidir en la qüestió de la participació igualitària, que ningú hagi de destacar
per raó de l'altre. Llavors, la participació de blockchain, que també és un tema que crec que és important que posem damunt la taula, fa que elimini els personalismes i els lideratges carismàtics, i precisament ho diu amb aquestes paraules. Jo crec que això és molt important també pel fet de qüestionar-nos com a CUP si realment els lideratges carismàtics ens aporten més o menys, o perquè després passen coses. Llavors és important, si més no, reflexionar-hi de quina utilitat ens donen al final i en benefici de què i per quines lògiques dominants estem posant damunt la taula tot el tema dels lideratges carismàtics. I ja està. Sobretot sí que m'agradaria acabar amb el tema de capgirar aquesta correlació de forces, capgirar-la tenint en compte que les institucions les hem de qüestionar, que és un exercici que des del meu punt de vista tenim molt de recorregut, perquè o sigui, jo, per exemple, sí que sé que he de qüestionar la institució, però no sé com ha de ser la institució que jo proposo. Vull dir, sí que m'imagino, però no he treballat mai en una taula, en un col·lectiu de gent, de dir, vale, o sigui, volem qüestionar aquesta manera de prendre decisions, però com hauria de ser l'Ajuntament que jo proposo? Jo no ho sé, llavors, clar, sí, puc qüestionar la institució, però clar, també vull tenir la resposta. Llavors, llenço idees per seguir treballar. I sobretot treballar la cultura autogestionària, que sí que ha de formar part de l'imaginari col·lectiu, del fet de que hi hagi molts espais d'autonomia, hi hagi molts espais de construcció social, construcció política i construcció econòmica. I en aquest sentit, una cosa que em semblava molt interessant, el Carles Riera, que deia el Carles Riera, que a mi em va fer reflexionar molt, ell ens feia la crítica a la CUP de dir, per què us entesteu en ficar sempre les millors persones a dins la institució quan les millors persones que teniu haurien d'estar fora creant aquests espais d'autonomia social, política i econòmica? I llavors aquí ja deixo la meva intervenció. Perdona.